Aquesta és una pregunta legítima, no una acusació, com pot ser que certes coses no es detectin fins que ja han passat. A l'atemptat de 11M, dos dels implicats en facilitar explosius eren confidents de la policia i la Guàrdia Civil. Font: El País. 1 d'octubre del 2017, l'Estat sabia amb mesos d'antelació que es preparava un referèndum, i tot i així les urnes hi van arribar. El mateix ministre de l'Interior, Zaido, va reconèixer que no se sabia com havien arribat algunes urnes als col·legis. Font: Govern de Catalunya. Ara, a Ceuta, una mobilització d'entre 72.000 i 80.000 persones es va produir sense que sembli haver estat anticipada. No estic dient que aquests casos siguin iguals, ni que la intel·ligència ho hagi de saber tot. Però la pregunta continua sent legítima. Segueix Cat Futur.